El TELP, el Taller d'Espai Lingüístic Personal, va sorgir a València cap a l'any 2005 de la Societat Valenciana de Psicologia, de mans de la Gemma Sanginés i en Ferran Suai. Ells van constatar, amb una anècdota molt concreta, que molts catalanoparlants, tot i tenir una consciència lingüística molt clara, els era difícil mantenir-se en català d'una manera normalitzada. Vosaltres buscareu la solució tipus 2. La solució tipus 1, des de l'Escola de Palo Alto ens diuen que la solució tipus 1 és aquesta de fer més del mateix, que moltes vegades ocasiona que la solució sigui el problema, i la solució tipus 2 és la de l'enfocament paradoxal. Es fan servir diferents tècniques que s'han utilitzat en altres àmbits per modificar la conducta lingüística, per adquirir hàbits lingüístics favorables a l'ús de la llengua catalana, que en adquirir-los ens permeten a nosaltres sentir-nos còmodes com a parlants i, per tant, utilitzar la llengua d'una manera molt més normalitzada, sense, per aquest motiu, faltar el respecte a ningú altre. La novetat d'aquests tallers és que no se centren tant en la consciència lingüística, que és el que s'ha treballat des de les campanyes institucionals, etc., sinó en la conducta, és a dir, en aprendre com podem mantenir la llengua en la màxima quantitat d'oportunitats possible. Anar baixant el volum, de manera que facilites que els altres també puguin baixar el seu volum, que uns quants nens més et puguin escoltar, o fins i tot que els atrapi el que estàs dient. Ei, per què ha baixat el volum? I llavors sí que escolten. En comptes de més del mateix, menys. D'entre els tallers que fem, que desenvolupem a Tallers per la Llengua, el TELP és el que té un perfil d'alumnat més específic. Cal que les persones que s'inscriuen a un TELP tinguin consciència lingüística. Imagineu les possibles interaccions entre persones com si foren una ceba. La ceba té capes. Les capes més exteriors són les capes menys interactives, on apenas n'hi ha contacte amb l'altra persona. I conforme anem entrant cap a dins són les capes on hi ha més interacció, més contacte entre els dos o els més parlants. La resposta immediata és molt bona. La gent immediatament connecta amb la situació perquè es parla de problemes que tots han patit en carn pròpia i el que en realitat falta saber és quin és l'impacte que té això a més llarg termini, és a dir, com es consoliden els nous hàbits lingüístics en les persones que assisteixen als tallers. A mi m'ha agradat perquè hem treballat qüestions reals, és a dir, situacions reals de tots els companys i sobretot de tots els àmbits. És a dir, la nostra situació i la nostra relació amb el català i el castellà, perquè és la llengua en contacte, en diferents àmbits. Per exemple, el personal, el professional. Ha estat molt bé perquè hem trobat situacions en què tots ens adèiem molt amb els mateixos problemes, problemes o situacions una mica incòmodes lingüísticament parlant. En d'altres tallers sí que treballem la sensibilitat lingüística, tant en el taller de foment com en el d'educació. Depèn del públic, més breument o més extensament, però sí que treballem la sensibilització. Ja ho hem dit, hi ha gent que canvia el primer senyal de no comprensió, no? Què? I ho diuen en castellà. Diuen, bon dia, teniu temaris d'oposicions? Què? Que si tenéis temaris d'oposicions, directament. Com si no hi haguera cap altre motiu més en el món per no haver entès una cosa que no entendre la llengua. Sobretot és qüestió d'actitud, de com encarar el problema, de com endreçar-lo, com fer-ho anar bé. Ens ha donat, doncs, és veritat, unes tècniques, sobretot, però personals. Penso de com encarar el problema. És aquesta la situació més clau. Alternatives al conflicte. És a dir, com evitar el conflicte o com, dins un conflicte, poder redreçar-los cap a la nostra banda, entre cometes. Moltes vegades ens canviem al castellà si vivim al Principat, València, la Franja, les Illes, que ens passem a l'italià si vivim a l'Alguer, que ens passem al francès si vivim a la Catalunya Nord. Però aquesta submissió lingüística apresa, és a dir, és la història la que ens l'ha fet aprendre a ser submisos lingüísticament, no té res de normalitzat, no és una actitud normal i per tant es pot desaprendre. I podem aprendre a ser parlants tan normals com parlants de moltes altres llengües del món. Canvien les actituds sense que canvien les verbalitzacions respecte a les actituds. Què ha passat? Que la seva conducta ha modificat l'actitud real, l'actitud, és a dir, la predisposició a comportar-se d'una manera, però en canvi, diguem, les verbalitzacions s'han quedat ancorades en les que formulaven quan tenien 40 anys.